Sant Jaume de Llierca ha posat en funcionament la nova estació de tractament d'aigua potable. El nou equipament evita la concentració de sulfats de l'aigua procedent del pou proper al riu Llierca i millora la qualitat del servei de la xarxa que abasteix 350 habitatges del nucli urbà, a més d'altres nuclis disseminats. La xarxa era una demanda de fa anys, com explica l'alcalde, Jordi Cargó. Cada vegada que havíem de fer servir aigua del pou, doncs aquesta l'havíem de tractar, no? Llavors, amb el temps, amb els anys, doncs, s'ha fet una qüestió totalment imprescindible fer aquest equipament. Benvinguts a les notícies. El proper pas serà la connexió de la xarxa d'aigua amb el polígon de Poliger, una obra que s'executarà en els propers mesos. Uns 300 joves de la Garrotxa han assistit aquest matí a la representació de Canvi de Marxa al Teatre Principal d'Olot. Es tracta d'una activitat educativa que té per objectiu conscienciar sobre les causes i conseqüències dels accidents. També busca fomentar conductes responsables i d'autoprotecció entre els joves d'entre 14 i 18 anys. Santi Castillejo ha estat presentat aquest matí com a nou entrenador de la Unió Esportiva Olot. El tècnic navarrès creu que hi ha plantilla de sobres per aconseguir la permanència a la segona B, però considera que cal recuperar la confiança dels futbolistes en les seves possibilitats. Castillejo també s'ha definit com un entrenador pràctic. I en la plana cultural, l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles ha presentat un nou cicle de teatre, el TAP, que programarà espectacles durant tot el mes d'abril. La mostra combina propostes amateurs i professionals sota els segells de qualitat i varietat. Començarà amb l'obra Histèria Sagrada, de Toni Albà i Fermí Fernández, i seguirà amb les propostes garrotxines, Purgatoris, Sala 4, Préssec Confitat i El Geriàtric. L'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca ha promogut la construcció d'una estació de tractament d'aigua potable que acaba amb l'alta concentració de sulfats de l'aigua procedent del pou proper al riu Llierca. L'actuació ha millorat substancialment la qualitat del subministrament en moments en què l'aigua procedent de la Miana no és suficient i dona resposta a una reivindicació dels veïns de fa molts anys. Sant Jaume de Llierca ha posat en funcionament la nova estació de tractament d'aigua potable. El nou equipament evita la concentració de sulfats de l'aigua procedent del pou proper al riu Llierca i millora la qualitat del servei de la xarxa que abasteix 350 habitatges del nucli urbà, a més d'altres nuclis disseminats. Mentre no podíem estirar l'aigua de la Miana, cada vegada que havíem de fer servir aigua del pou, doncs aquesta l'havíem de tractar, no? Llavors, amb el temps, amb els anys, doncs, s'ha fet una qüestió totalment imprescindible fer aquest equipament. Quan el dipòsit gran del poble assoleix un nivell baix que considerem que no tenim prou aigua de la Miana i per tant s'ha de tractar, doncs entra en funcionament de forma automàtica aquesta planta de nanofiltració. Els sulfats s'eliminen amb un sistema basat en la nanofiltració, que és un sistema de membranes. La instal·lació de la nova estació forma part d'una actuació que té un cost de 490.000 euros i que també ha suposat l'automatització i monitorització del sistema d'aigua. Es té un control global de tota l'aigua, d'on prové, de com es subministra, en quines hores es subministra més aigua, quines demandes, els nivells dels dipòsits, el sistema de cloració, si funciona, si no funciona. La planta potabilitzadora s'ha automatitzat i tant es pot controlar des d'aquí com des de distància, des de qualsevol lloc. El nou sistema compta amb unes alarmes que avisen l'operari en cas d'una futura incidència. Això permetrà arreglar la falla abans que l'usuari se'n ressenti. Qualsevol sistema que falli o qualsevol sistema que tinguem al nivell baix del dipòsit o que tinguem algun element que pugui ocasionar una falla de servei, doncs l'operador del servei se n'entera molt abans que això passi i té molt més temps de reacció abans que l'usuari final pugui notar una falta de servei. Properament, l'Ajuntament organitzarà jornades de portes obertes per mostrar les noves instal·lacions. També portarà una exposició itinerant que explica la importància de fer un bon ús de l'aigua. Durant el primer any, l'empresa encarregada de la construcció de l'estació s'encarregarà de l'explotació del servei. Posteriorment, s'obrirà un concurs perquè altres empreses puguin oferir-se.
L'Ajuntament s'ha fet càrrec del 20% de l'actuació, un altre 30% s'ha assumit a través del Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat i el 50% restant corre a càrrec d'una junta de compensació formada per empreses del polígon industrial. Això és així perquè l'actuació comprèn també la connexió de la xarxa d'aigua del nucli urbà amb la del polígon, que fins ara prové del Gomarell, a Montagut i Oix. És previst que la connexió de les dues xarxes d'aigua es completi d'aquí a 2 o 3 mesos quan s'acabin de construir els 100 metres que falten de canalització. El següent pas per a la millora de la xarxa d'aigua del municipi serà la construcció d'un nou pou sota el pont del Llierca com a alternativa per extreure l'aigua de les immediacions del riu. L'actuació costarà 40.000 euros que assumirà l'Ajuntament i que ja són inclosos a la partida de despeses del pressupost del 2016. Aquest divendres al programa La Setmana Girona d'Olot Televisió podran veure un extens reportatge sobre les actuacions que s'han estat fent per millorar la xarxa d'aigua de Sant Jaume de Llierca. Aquest matí, 300 joves d'Olot i la Garrotxa han assistit a la representació de l'espectacle Canvi de Marxa. Aquesta és una activitat que té per objectiu conscienciar-los de les causes i conseqüències dels accidents de trànsit. L'activitat educativa Canvi de Marxa s'ha dut a terme aquest matí al Teatre Principal d'Olot davant d'uns 300 estudiants d'entre 16 i 18 anys de la ciutat. L'objectiu principal d'aquest espectacle, que està impulsat per la Fundació Mutual de Conductors amb el suport del Servei Català de Trànsit, és el de conscienciar els joves d'entre 14 i 18 anys de les causes i conseqüències dels accidents de trànsit. És conscienciar els joves del perill que porta doncs, conduir temeràriament i sobretot amb la consumició d'alcohol i drogues. Conduir temeràriament influeix també sobretot les distraccions perquè, per desgràcia, aquest any estem portant, ja des del 2015 estem portant una sinistralitat molt elevada per culpa realment de les distraccions i dels adelantaments. L'espectacle comença amb una representació fictícia d'una conversa entre dues germanes, una de les quals acaba de presenciar un accident. A partir d'aquí, durant el relat, s'intercalen vídeos informatius i colpidors testimonis reals d'un policia, un bomber, un membre del Servei d'Emergències Mèdiques i també de persones i familiars que han patit accidents. És l'objectiu nostre, doncs s'ha aconseguit perquè el 95% d'ells posa la paraula impactant i realment impactar és el que nosaltres volem i que els hi duri el màxim de temps possible. I també li puc dir que el 63% ha contestat dient que canviaria doncs, la seva actitud envers el que en principi tenia pensat a l'hora de conduir. O sigui que això vol dir que el resultat és favorable. No? Aquestes edats és quan comencen a portar ciclomotor. El primer canvi va ser quan va canviar la normativa de 14 a 15 anys, que llavors trigaven la mainada un any més a poder portar moto. També hi havia el canvi de que no podien portar un altre acompanyant si no eren majors de 18 anys. Tot això eren mesures no?, que van venir de la normativa de l'Estat, que ja va millorar bastant en anar reduint la sinistralitat. No? La crisi econòmica va acabar de fer el que tocava, perquè clar, la realitat és que el poder adquisitiu de molts pares i mares doncs, tampoc no permetia tenir tants calés com perquè tota la mainada tingués ciclomotor. No? I això, francament, va fer canviar bastant aquest grup d'edat la sinistralitat. No? Aquesta no és la primera vegada que el canvi de marxa s'ha representat a Olot. Ja s'havia fet en dues ocasions anteriorment. El projecte es va posar en marxa l'any 2007 i actualment la Mutual de Conductors du a terme una mitjana de 40 representacions anuals a tot Catalunya. I la Fundació d'Estudis Superiors d'Olot i l'Institut Municipal de Promoció organitzen de nou les sessions de formació per a emprenedors, que aquest 2016 compleixen 10 edicions. Els diferents cursos es donaran a conèixer en una conferència de Josep Serra, guanyador del Premi Jove Empresari 2015 de l'Empordà, el proper divendres a les 7 de la tarda, a l'Arxiu Comarcal.
Les sessions han atès al llarg d'aquest període més de 2.000 persones i la seva programació se centrarà en diversos aspectes relacionats amb la gestió empresarial. Quan un emprenedor ve a l'Institut Municipal de Promoció d'Olot, que l'ajudem a fer el pla d'empresa, allà se l'assessora, l'ajudem a fer-lo, li ensenyem com fer-lo, el que fem és convidar-lo o derivar-lo que faci aquests seminaris emprenedors que no tenen cap cost per a ell, i amb aquests seminaris el que aconseguim és que tinguin una pinzellada curta i bàsica, perquè són seminaris de 4 hores, de molts diferents aspectes que li aniran molt bé per tirar endavant l'empresa. Qualsevol persona que vulgui venir no s'hipoteca durant un període molt curt de temps per fer formació, sinó que se la va trobant al llarg de l'any i que més d'un any per l'altre es van encavallant, de manera que al moment en què algú té una idea de negoci pot accedir a aquestes formacions, perquè tampoc són progressives, no és que per venir a una sessió hagis d'haver vingut a una anterior, sinó que es poden anar, que cadascú pot escollir la que més li convé. És el moment de fer una pausa. A la tornada assistiran a la presentació de Santi Castillejo com a nou entrenador de la Unió Esportiva Olot. El tècnic ha explicat quines seran les seves línies de treball per aconseguir la permanència a la categoria. D'altra banda, també coneixerem el nou cicle de teatre que ha creat les Planes d'Hostoles, que programarà espectacles durant tot el mes d'abril. Fins ara. Quatre hores després de la destitució de Rodri, la Unió Esportiva Olot ha anunciat el seu nou entrenador, Santi Castillejo, amb experiència al Reus, al Nàstic i al Llagostera. Aquest matí ha estat presentat per la Junta Directiva i ja ha dirigit el primer entrenament. La Unió Esportiva Olot necessitava un revulsiu per tallar en sec la mala ratxa de resultats i aquesta figura ja té nom i cognom. És Santi Castillejo, l'entrenador encarregat de substituir Rodri fins a final de temporada. Ara només falta aconseguir el propòsit del canvi. De moment, Castillejo arriba amb ganes de superar aquest repte i considera que les seves credencials s'adapten a la situació de l'equip. Yo siempre he dicho que soy un entrenador práctico. Me gusta conocer a los jugadores, me gusta adaptarme a sus circunstancias. No soy un entrenador que va a imponer siempre lo que él piensa, porque yo creo que el fútbol principalmente son de los futbolistas. Castillejo ja ha dirigit el primer entrenament amb la Unió Esportiva Olot i opina que els seus futbolistes tenen qualitat suficient com per revertir la situació. Malgrat això, afirma que haurà de treballar l'aspecte psicològic perquè els jugadors creguin en les seves possibilitats. Hombre, pues sí que es verdad que cuando falla lo psicológico, pues la intensidad a nivel ofensivo y defensivo no es la misma, porque muchas veces pensamos que la intensidad solamente es defensiva, no, también ofensiva. Hay que atacar de verdad. Hay que atacar de verdad para hacer gol, y eso muchas veces está en la cabeza. Entonces, el psicológico es principal para luego mejorar todo lo demás. Castillejo firma fins a final de temporada amb la Unió Esportiva Olot. Considera que en aquests moments el més important és la permanència i no la durada del seu contracte. Lo interesante es que ganar el domingo. Lo que pase de aquí a 3 meses, ojalá nos tengamos que sentar porque ha salido la cosa bien y todos queramos seguir. L'entrenador arriba sol i manté l'equip tècnic que hereta de Rodri. D'altra banda, demana a l'afició que ompli diumenge l'estadi municipal i que tots els implicats s'uneixin per guanyar els punts necessaris per aconseguir la permanència a la segona B. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles ha presentat la primera edició del cicle de teatre amateur i professional, el TAP, que ha programat un espectacle setmanal al llarg de tot el mes d'abril. Per això vol condicionar la Sala Cultural Polivalent, amb una inversió que aquest any estarà entre els 10.000 i els 15.000 euros. Les entrades anticipades per al cicle de teatre es podran aconseguir a l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles. L'Ajuntament de les Planes s'ha proposat condicionar el centre cultural per tal d'acollir una programació estable. En aquests moments, aquest any, estem parlant d'una inversió entre 10 i 15.000 euros i de cara a l'any que ve uns 10.000 euros més. Així que nosaltres, per poder fer un cicle, el que necessitàvem era poder fer una adequació de l'espai del centre cultural, que en aquests moments encara no teníem feta i que estem movent per tal que aquest mes d'abril ja estigui en ple funcionament.
El consistori comença amb un cicle de teatre on conviuran propostes professionals i amateurs que s'oferiran setmanalment el divendres o el dissabte. La primera serà l'espectacle Histèria Sagrada, amb Toni Albà i Fermí Fernández, programada pel divendres 1 d'abril a les 10 de la nit. L'obra planteja de manera divertida els conflictes permanents entre creients i evolucionistes. Després del robatori del nen Jesús de Trona, mossèn Dalmau intentarà recuperar la fe de la societat explicant una revisió de la història del Messies. És una de les moltes obres d'Antoni Albà en la qual ha tingut molt d'èxit des de fa ja uns quants anys des que es va fer l'obra. A Histèria hi seguirà el 9 d'abril Purgatoris, la nova creació de la reconeguda companyia olotina La Funerària sota la direcció de Xavier Ruscalleda, una divertida reflexió sobre la condició humana des del llindar entre la mort i la vida eterna. El 16 d'abril arribarà a Sala 4, la hilariant comèdia que ha servit de carta de presentació de la nova companyia La Juguesca. Sala 4 comença la seva gira fora d'Olot després de fer riure a més d'un miler de persones a la capital de la Garrotxa sota la direcció del reconegut actor Jaime Blanc. El cicle de les Planes acabarà amb les representacions de la comèdia Pressa Confitat de la companyia 10 i Acció del barri de Sant Miquel d'Olot i el geriàtric de la jove companyia Tres Colades de Sant Joan les Fonts, sota la direcció de Maria Vidal, que s'estrena en la dramatúrgia. Els preus de les propostes varien dels 5 als 15 euros. L'Ajuntament, a més, ofereix abonaments de 20 euros per veure 4 de les 5 obres amb la intenció d'acostar el teatre al públic planenc. El que pretén és començar a acostumar la gent a que hi hagi, doncs, aquestes, o que hi hagi un cert volum d'actuacions durant l'any amb la intenció de que en el futur, doncs, hi hagi una programació estable de teatre aquí en el municipi. El consistori prepara també la programació d'un cicle de concerts que serà anunciat properament. La situació del temps encara es mantindrà estable un parell de dies abans no arribin diversos canvis. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, el temps serà tranquil, tant avui com demà, amb alguns núvols baixos, que ens acompanyaran fins l'arribada de ruixats dijous a la tarda. Les temperatures recularan una mica, deixant-nos un ambient més típic per a aquestes dates. I el nostre home del temps, Roger Soler, els ampliarà aquest pronòstic en uns minuts. Ara repassem els titulars del dia. Sant Jaume de Llierca ha posat en funcionament la nova estació de tractament d'aigua potable. El nou equipament evita la concentració de sulfats de l'aigua procedent del pou proper al riu Llierca i millora la qualitat del servei de la xarxa que abasteix 350 habitatges del nucli urbà, a més d'altres nuclis disseminats. El proper pas serà la connexió de la xarxa d'aigua amb el polígon de Poliger, una obra que s'executarà en els propers mesos. Uns 300 joves han assistit aquest matí a la representació de Canvi de Marxa. Aquesta és una activitat educativa que té per objectiu conscienciar sobre les causes i conseqüències dels accidents. També busca fomentar conductes responsables i d'autoprotecció entre els joves de 14 a 18 anys. Santi Castillejo ja ha estat presentat com a nou entrenador de la Unió Esportiva Olot. El tècnic navarrès creu que hi ha plantilla de sobres per aconseguir la permanència a segona B, però considera que cal recuperar la confiança dels futbolistes en les seves possibilitats. Castillejo també s'ha definit com un entrenador pràctic. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles ha creat un nou cicle de teatre, el TAP, que programarà espectacles durant tot el mes d'abril. La mostra combina propostes amateurs i professionals sota els segells de qualitat i varietat. Començarà amb l'obra Histèria Sagrada de Toni Albà i Fermí Fernández i seguirà amb les propostes garrotxines, Purgatori, Sala 4, Pressa Confitat i El Geriàtric. Fins aquí l'edició d'avui. Trobaran les notícies d'última hora a les nostres xarxes socials, al Facebook i al Twitter, així com també al web olot.tv. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Albada de lluminositat esplendorosa des de l'Alta Garrotxa, fotografia que ens capta
en Xavi i Abel Enda. Molt bon dimarts, com estan? Situació força tranquil·la, però amb perspectives de canvis, de rebombori meteorològic de cara als pròxims dies. De moment estem en un dimarts de tranquil·litat, d'estabilitat, això sí, la tarda amb un cel així, amb aquestes nuvolades, amb intervals de núvols, que deixi l'ambient variable, fotografia que ens capta amb el Xior Badosa. Entrem en pronòstic meteorològic, de moment sense canvis significatius, però sí que veuran a l'abans de pronòstic com el temps canviarà com una mitja, dràsticament. De cara a aquest cap de setmana, per tant, ja poden anar preparant paraigües, catiusques, capelines, jaquetes, abrics, perquè farà fred, i potser cadenes, perquè nevarà, però ho anirem veient. De moment, aquest dimecres, el temps força tranquil. Una massa de núvols ens creua, que deixarà estones el cel emblanquinat, estones més clarianes, el típic cel estrany, el típic cel que estones és gris i estones és una mica més clar. En tot cas, intervals de núvols, ambient variable, amb poca possibilitat de precipitacions i una mica de vent, especialment cap a la Vall d'Hostoles. Temperatures mínimes una mica com avui, alguna glaçada puntual, però valors de 2 a 3, 4 graus positius, temperatures màximes sense oscil·lacions significatives entre els 13 i els 16 graus. Ambient entre tèrbol i variable a la resta de comarques de Girona, també aquest dimecres, intervals de núvols, no és una massa de núvols molt estructurada, molt cohesionada, sinó més aviat que ve desdibuixada i s'anirà desfent. Per tant, estones els núvols seran mitjans, més opacs, i estones tindrem escletxes de sol una mica més evidents. Temperatures mínimes i màximes sense canvis importants. El més interessant de tot d'aquest espai informatiu d'avui és l'abans de pronòstic. De moment, al cap de setmana l'anirem veient, però es presenta complicat. Dijous el temps serà variable, ennuvolat. Podria caure algun ruixat cap a l'Alta Garrotxa, cap a l'extrem nord de la comarca, perquè passa un front. De fet, en passen un parell, que passen molt ràpid, deixaran un temps canviant, però força ennuvolat. Divendres, jornada de transició amb nuvolositat variable a l'espera que arribi una profunda pertorbació amb aire fred aquest cap de setmana, que dissabte pugui provocar una jornada plujosa, pluges generals i extenses i abundants a tota la comarca, i nevades, que també poden ser abundants a la Serra Transversal i a l'Alta Garrotxa, només per sobre dels 800 metres d'alçada. Per tant, si es compleixen els pronòstics, la nevada podria ser la més important de la temporada a les nostres muntanyes. De moment, no estem anunciant nevades a cotes baixes, per tant no ha de nevar a la plana d'Olot ni altres municipis, sinó nevades a mitja i alta muntanya, però acabarà sent la posició final de l'aire fred que acabarà decidint o determinant aquesta cota de neu. De moment, pluges a les zones baixes, neu a les muntanyes, que pot ser un temporal o un episodi de precipitacions força important. Ho anirem seguint al llarg de les pròximes edicions. Ens quedem amb fotografies vostres, els nostres ulls. Imatge que ens capta amb el Xior Badosa des del Pla de les Fonts, ahir dia gris al matí. Demà es pot repetir aquesta situació, aquesta jornada ambigua, d'aquest cel gris, d'aquests núvols estirats, però que no acaben de deixar precipitació. Fotografia de Manel Serra, de la posta de sol des de Sant Pere de Màrtir, nuvolositat variable, que es pot repetir aquesta tarda, nuvolositat variable també i cel esplendorós sobre el Puig Sacalm. Imatge que ens capta en Felip Ontòria des del Pla de les Preses, més fotografies que ens capta en aquest cas en Pep Coma des de Sant Vicenç de Salarsa a l'Alta Garrotxa, amb aquest dia diumenge a la tarda que s'anava mig ennuvolant. Demà podríem repetir un panorama similar, dia tranquil però jornada variable. Una altra fotografia que ens capta en Quim Arredondo, en aquest cas des de Viladrau al Parc Natural del Montseny, restes de neu i paisatge espectacular. Aquest cap de setmana podria canviar una altra vegada cap a l'element blanc, ja ho anirem veient. Més fotografies, en aquest cas des de la Cerdanya, ens capta Jordi Rovira de la Tranquil·litat. Aquest cap de setmana probablement la neu serà la protagonista de la situació meteorològica en aquest sector, i una neu que també es podria veure a zones altes del Coll Sacabra, Cabrerès, Guilleries, Montseny, o com aquesta fotografia que ens capta la Pilar Joanuix des d'Espinelves, una imatge d'arxiu de fa uns quants dies. Nosaltres ens acomiadem aquí, recordant aquest dimecres jornada variable, estones de cel emblanquinat, estones de més clarianes i de temperatures amb poques oscil·lacions, a l'espera que a partir de divendres i sobretot el cap de setmana es compliqui la troca. Que vagi bé, fins demà.